Anècdota, doncs segurament les possibilitats de contacte amb la realitat que ofereix la Diputació i que no sempre són explotades per tothom. Recordo a l'octubre del 2008, quan començava la crisi econòmica, que vam visitar des de l'àrea de benestar social un municipi i nosaltres en aquells moments estava aprovada la llei de la dependència, estava començant el desplegament de la llei de la dependència, s'havia aprovat a Catalunya la llei de serveis socials i estàvem parlant com a la fase ja última de construcció de l'estat del benestar, dient que hi hauria ajuts per la dependència a tothom, que els drets socials eren un veritable dret per a tothom, els serveis socials eren un veritable dret. Quan anaven amb aquest discurs, que era un discurs optimista, el que ens hauria agradat de poder continuar desenvolupant, vam anar a un municipi que vam reunir a la resta de municipis de la comarca per comentar amb els regidors i regidores i alcaldes i alcaldesses quina era la situació i ens van dir sí, tot això és molt interessant, és molt atractiu, però en aquests moments ja estem detectant una altra cosa, que era la crisi econòmica, i s'estaven detectant les noves necessitats, com eren els nous perfils d'usuaris de serveis socials, on ja no estaven la gent que s'havia cronificat en el passat en els serveis socials, on hi havia nous perfils d'autònoms, de treballadors, de parelles joves que fins fa poc temps tenien ocupació, tenien recursos, havien quedat sense, on hi havia problemes per pagar la llum, per pagar el gas, la pobresa energètica, que ara està una paraula que és molt generalitzada, en aquells moments encara no s'escoltava, i a partir d'aquell moment va ser com un cop de realitat molt dur i vam decidir ja reprioritzar les necessitats de l'àrea. A partir del 2008-2009 aquella repriorització ja es va traduir en que hi havia un programa extraordinari d'ajuts socials i bé, crec que l'anècdota, que no és una anècdota divertida en aquest cas, és que més que res és com un ensenyament que pots treure d'aquí, que quan coneixes la realitat directament això de vegades et xoca amb els teus plantejaments i has de ser capaç has de ser prou flexible i tenir capacitat d'adaptar-te per donar respostes ràpides. Això segurament seria una de les coses que a la Diputació en alguns moments li falta.